Marc, avui què tenim per sopar? Avui, nen, avui tenim plat fondo. Des de Navilles i fins a les 9 comença Plat Fondo, un programa que cap emissora voldria tenir a la seva antena. Amb Arnau Vivó, Joan Romeu, Jofre Hernán i Òscar Paez. Un programa tan bo que et deixarà amb ganes d'un segon plat. Bon vespre a tothom, són les 8 i 2 minuts d'avui divendres, dia 15 de gener de 2021, i és el moment indicat per començar la 15a edició del teu programa de ràdio preferit. I sí, evidentment, estem parlant de plat fondo! Sé que sembla estrany i que més d'un no s'ho esperava, però fa només 7 dies de l'últim programa. Després de més de 3 mesos hem aconseguit fer 2 programes en 2 setmanes consecutives, i això, evidentment, l'únic que provoca és que ens buidem com estrelles radiofòniques. I és que en una setmana poden passar moltes coses, com per exemple que el Barça aconsegueixi passar a la final de la Supercopa d'Espanya després d'un partit força entretingut amb el nom clau de Marc-André Ter Stegen, que no és tan bo com Pinto, però no ho fa del tot malament. En el partit del cap de setmana es va poder veure un bon partit contra el Granada, on els seus aficionats encara esperen que els jugadors de l'equip local surtin a escalfar. En definitiva, el Barça va guanyar 0-4 amb doblets de Messi i Griezmann, dos d'ells força dubtosos, però com que han anat a favor, no els investigarem massa. Per altra banda, com hem comentat anteriorment, aquest dimecres hi va haver la primera de les 2 semifinals de la Supercopa entre el Barça i la Reial Societat, partit que va acabar resolent-se a la tanda de penals, on vam veure un inspiradíssim Ter Stegen i un Riqui Puig amb ganes de ser protagonista xutant el 5è i definitiu penal. Diumenge a les 9 de la nit podrem viure la final que jugarà contra l'Atlètic Club de Bilbao, que ahir es va carregar al Madrid amb 2 gols a Raúl García, jugador que misteriosament no va acabar expulsat, com passa tradicionalment. Per altra banda, també s'està jugant la Supercopa femenina, que va donar la sorpresa amb l'eliminació del Barça, després d'una traca amb armada, ja que cap dels àrbitres va veure cap dels 2 penals clamorosos que va haver-hi a favor de l'equip culer. Tot i que últimament sembli que a nivell esportiu el club comença a arrencar, avui mateix s'ha decretat que el dia 24 de gener no celebraran les eleccions a president del Barça, fet gravíssim a causa de la mala situació en la que es troba el club, ja que Tusquets no és ningú per prendre cap mena de decisió important, però està complint les ordres que rep Sandro Rossell i Bartomeu i allargarà el canvi de president fins mínim al mes de març, que misteriosament és la data que va fixar el senyor Floreta. Malgrat l'aplaçament de les eleccions, aquesta setmana hem pogut viure moments vergonyosos d'uns quants els candidats de les eleccions que han volgut passar-se les normes del club per on els hi ha donat la gana, i és que només 3 candidats han passat el tall, i aquests són Laporta, Víctor Font i el nostre amic Toni Freixa. Un altre dels candidats que semblava haver passat el tall era Emili Rosó, però misteriosament va decidir abandonar la carrera electoral quan es rumorejava que entre les seves signatures va sortir la d'Agustí Benedito, el qual no va voler entregar les signatures al Camp Nou perquè creia que no era necessari, ja que no en tenia prous. Dels altres candidats, Vilajoana ha estat l'únic que s'ha dignat a entregar les signatures, tot i no arribar a passar el tall en 1968. Els altres candidats van decidir destruir les signatures, fins i tot el molt honorable Pere Riera, del qual es rumoreja que en va presentar 5. Finalment, i com a cas excepcional, trobem el caradura del Jordi Faler, que es va indignar a l'escoltar que ells mateixos havien destruït les signatures quan hi ha vídeos on es veu el candidat trencant-les amb les seves pròpies mans. Com veieu, avui hi ha molt a analitzar i per això comptem amb els millors experts, ja que avui l'inspector Nan ens porta el dietari d'un dels personatges clau de la setmana, l'analista Romeu se'ns ha ficat artístic i des de Cal Manyoses ens porten els highlights del Pizzero. Tot això i molt més ho podrem sentir avui aquí, a Plat Fondo, un programa que farà que tiris la carta del menú a la brossa. Today it is Plat Fondo. Bé, doncs ha arribat el moment més esperat pels oients de Plat Fondo, el moment de la tertúlia, i per això anem a començar avui. Hi ha moltes ganes de parlar del Tusquets i del hashtag dictadura Futbol Club Barcelona, però abans parlarem una miqueta de com ha anat la setmana, perquè no tot és futbol, sinó que també tenim sentiments aquí darrere dels micròfons. Com ha anat la cap de setmana, senyors, passat i la setmana? Molt bé, fent bodat, sempre a casa,
complint totes les normes de seguretat. Totes. Ni una, ha quedat malament. Jo malament, tu. Tinc les mans negres, m'he dutxat, Com m'he el rentat futur les del mans Barça. 4 cops i fa 2 dies que no em marxa. Tu. Què em passa? No, potser ets el Bartomeu, perquè també té les mans negres. Dictadura o màfia? Samuel Eto'o segur que no, perquè les mans precisament les tenia blanques. Blanques. Exacte. Sí. Això ho va dir? Sí. No va dir no, és veritat, També, no, aviam, si te les ensenyes, és clar. Tot d'allò, Això ho va dir, no me'n recordo. No, el palmell de la mà el tenia blanc. Però vull dir, tot en general... Com pot ser això? Com s'explica? És que a mi m'havien explicat una teoria quan era petit a casa meva que... Sí, 100% real, segur. Clar, no la puc... Bueno, és que no sé si es pot dir per aquí. Bueno, no. Jo no me la jugaria, perquè sempre... Eto'o nivell 4, Uf, sí, 4. Hem d'explicar a la nostra audiència, no?, que és el nivell 4. No, encara no ho explicarem avui, per si un cas... No ho explicarem. Per si un cas no ho explicarem, d'acord? Aleshores, una vegada ja hem vist la part humana de Platfondo avui, en 1 minut i mig, algú va veure el partit contra la Granada el passat dissabte a la nit? Feia la taula. M'encanta perquè, bueno, no sé, portem 2 programes aquest any, tot un rècord, i... No hem vist cap partit. No hem vist cap partit. Bueno, no sé, el Joan em sembla que va veure Jo miro 15 ratos. minuts. Sí, miro ratos. Sencers no els aguanto. Quan van canviar el Messi, llavors vaig canviar jo. Home, Minut les notícies, 60 pico, 62. 64, 63, sí. Es pot ficar a les mitges parts, com paren, per exemple. Si mires la Riera, la mitja part de la Riera pots ficar un rato al Barça si l'estàs ficant en diferit. Sí, no, clar. Quan mires allà la Riera, capítol 324... Pere Riera, quin gran. Un gran. Després parlarem d'en Pere, aviam. Jo crec que és la sorpresa, positiva, el Pere. És el tapat. Sí. He anat d'un pèl. Sí que s'hauria de tapar, sí. Bé, doncs aleshores, si no hem vist el partit de la Granada, m'imagino que no podem parlar dels 2 primers gols del Barça, o els gols sí que els hem vist? El resumen aquell que fa la Liga, sí. Sí, doncs has vist els gols. Sí, el gol sí. Sí, Sí. El que demanen fora de joc? No, oi? No. Aviam, és molt agafat amb pinces, però bueno, ja que ens fiquem a queixar-nos. No, sí que ell fot un despeje que sembla... Home, un davanter centre fent un despeje, doncs s'ho toca surt, no? Bueno, però si un davanter no sap rematar una pilota... El tema és que la remata, l'únic que veu la porteria a prop i... La remata enrere. Llavors Clar, no sap rematar. perquè és delanter, tio, va veure la porteria i vaig xutar cap allà. Home, fer sabet allà. Home, fa el que pot. I bé, el gol de Busquets i el gol de Messi passa... No digues, no és el dia dels innocents, avui. El gol de Messi amb robo de pilota de Busquets, això no és innocents, l'heu vist? El Busquets va fer el robo? Sí, Va fer el robo amb la mà. amb la mà. Ah, sí? Home, és falta, però pel VAR no el pot revisar, aleshores... Però la gent de la tercera edat se li ha de donar facilitat. Sí, jo penso el mateix, també. Té la targeta d'or. Bueno, mira, és que ara se li han acabat les excursions a l'Interso i ens clar de fer alguna cosa, no? Ja no pot anar a la mola amb el Rigui. No, això ho té més complicat. Bé, un bon anàlisi del partit contra el Granada. No, ja, amb el gol de Messi el vaig veure, el de falta. Va fer El de algun falta, més? molt bon gol de falta. Allà he de dir que el porter va ser justet, Sí, el el porter porter. justet. Sí, aquell porter... Menys 4, Menys 4? Menys 2. Menys 2? Ja, Menys ja dos, vaig menys dos. pagar-ho després, vaig pagar-ho... Menys 2 punts. Menys 2. Sí, allà va fer sabeta, Sí, home, va fer llufa. Sí. Perquè que et marqui 2 gols Griezmann has de fer sabeta. Sí. Clar. És terrible. Bé, perquè, clar, podem parlar de Griezmann, ja que hem dit el seu nom, després de fer un partit decent contra un equip que no es va presentar com el Granada, va fer màgia contra la Real Societat. No sé si el vau veure tampoc, la Real... Va fer desaparèixer la pilota. No hi ha hagut sort, oi? Contra la Real tampoc. La va fer desaparèixer La la va pilota enviar en el penalti. Pocón, no? Sí. Bueno, a mi se'm va penjar. Just quan anava a xutar el Griezmann se'm va penjar, no el vaig No. veure. pots És perdre el res. pirata, Sí, Bueno, va fer xof. bueno. Sí. No el vam poder veure. Bueno, va fer l'assistència de gol, això sí que ho vaig veure. No, Sí, no, i vaig bona veure assistència, diferit. bona assistència. Vaya rematada de Jong. No, bona assistència, li fot del centre 30 centímetres enrere. Bueno, però si arriba. És com dir que el gol de Messi contra la Roma també el centro redolent. No, era un bon centre aquell, tio. Clar, però el Messi també salta cap enrere perquè no arribava. Bueno, Jaque Però mate, hi ha tio. una diferència, un matís important, que el centre de Roma és una final de Champions i allò era una final de Supercopa. Una semifinal de Supercopa. No era ni una final, i a sobre el centre el feia el Xavi. No m'estàs comparant Xavi Hernández amb la bagueta aquesta. Home, ja li agradaria a Xavi ser com Griezmann, Xavi, l'estrella del projecte de Víctor Font. Sí, un projecte que necessita una pausa perquè només fa 7 anys que el prepara. S'ha de madurar una mica més. Sí, una miqueta. molt projecte. Bé, doncs aleshores vam veure el partit contra la Real. Un trosset. No. Un trosset, tenim un guanyador. Vaig veure Els highlights. la segona part, sí. Fluixeta, Perquè el això ho pitjor del estudi- partit, la segona part. Era això ho estudiar i vaig dir, bueno, mirarem el Barça què farem. Bueno, què vols que et digui? No. Poder hagués Aquesta estudiat, condena. Era la pitjor condena, quasi. Bé, aleshores no podem parlar de Mingueza, no? Home, com a l'atac.
lateral... Com a lateral encara. Comptant que... Encara? Home, tenim Sergi Roberto, què prefereixes? Home, no, esclar. Roberto I el Mingueta. Dest, on està el Dest? El Dest estava tocat. Tocat? De l'ala. Tocat de l'ala. Tocat de l'ala. Estava tocat, això va dir l'amic del Koeman que li fa de segon. Qui és aquell? Aquell que té un nom molt difícil de pronunciar segons Joan Laporta. Sí, aquell mateix. Però que es diu... Cada nom és molt fàcil, que el tema és el cognom. De nom es diu algo com Joan, no tampoc va lluny. Sí, però de nou, no hi havia el Larson també per allà? Sí, però no és el segon, el Larson... Uau, el Larson. Deu ser el perruquer, segurament. Ni un pèl de tonto. Arnau, tu em sabries dir l'11 que va jugar el femení a les semifinals de la Supercopa? Bueno, jo penso que és el conjunt, no?, el que importa. Queda lliure, ja sap algun. És la mata de Jonc, És no? exacte. No me'n voldria deixar cap. No em voldria deixar cap i l'important és el treball en equip, no?, que és tot el que suma, al final. Espera, que buscaré. No val buscar-lo. De memòria te'n dic 3 o 4, jo El Diego, sols. no? El segon entrenador... No. L'Alfred. Es diu Alfred. Jo també. Estem a tot. Aquí, Ai, l'Alfred, no, me'n sé algunes del femení, però no puc... Si hi ha algú a l'audiència per la zona del Pla que tingués així certa informació, si ens vols fer arribar a l'11 del femení estarem encantats de publicar-lo. El pot fer arribar... Quin és el número, Òscar, sisplau, recorda'l? 633 783992. D'acord. El torno a dir? Vols que el torni a dir? Sí, que agafa paper i boli audiència i... 6 3 3 7 8 3 9 9 2. Quan truqueu us demanarà que aixequeu el dit, però... Igual pregunto pel doctor, llavors. Se'ns ha jubilat el doctor. Sí, se'ns ha jubilat, sí. Veritat. Canviem de tema. Se'ns jubila el doctor i no el mig centre defensiu, Cago en blau. Oh, el mig centre defensiu ja té edat, Sí, ja està a punt. Bé, no heu vist el partit de la Real Societat, però podem parlar del que volia parlar igualment. Després perquè crec que entra dins del context. Després del partit de Don Francisco Trincao, creu que hi ha arribat al seu màxim nivell després de l'espectacle de l'altre dia, no? Té molt marge de millora encara, per liar-la encara més. No, clar, ja més quan treus un 0 l'examen, no? Tens 10 punts de millora, no? Té molt marge que Tens més millora que el que treu un 10. Té molt de potencial. És quan a primer de batxillerat el Mohamed El-Hadjoui va treure un 0,2 anglès amb el Joan Julibert i va dir: llàstima, anat del canto d'un duro, segueix així. Però això no és un professor que motiva, És un professor que arruïna la vida, És una putada, Doncs algú li hauria de dir a Trincao que... No ha anat del canto d'un duro de provar, li deia. Segueix així, ànims. No del tot aquest, No ha anat del tot bé aquest, Només falta esforçar un palet més. Una marxa més. Què faríeu amb el senyor Trincao? Perquè no serveix ni pel caldo ara mateix al Barça. Home, un bon caldo, ara que fa fred aniria bé, Sí, un caldo de Trincao? Però una cosa lleugereta, Com un caldo de mico, caldo de Trincao. Sopa d'humaca. El podríem ficar allà El fenòmeno de Portugal. El podríem ficar allà amb els xavals de la Masia, amb la Maria Indicativa. Sí? Oh, mira, allà mateix. Sí, no... Arnau, no tens cap mena de contacte amb ningun equip on pot anar, on hi ha rumors que vagi? Si no el tens, inventa tu. El UV Pla diuen que és... Com? Espera. Exclusiva. Avui a la tarda he rebut un WhatsApp. No tinc guardat el contacte i m'ha dit que tinc una informació molt important. Hi ha ofertes. Sí? Hòstia. En plural, ofertes. Ofertes. Potser és del Quintinenc i del Pla, Són dues, sí. S'ha filtrat? S'ha arribat. S'ha filtrat l'exclusiva. Via Mundo Deportivo ha sigut tu? Des de l'anonimat. Esportspenedès.cat. S'anomena el pecat però no el pecador, que diuen. Correcte. Doncs aviam, poder Trincao allà pot disfrutar d'alguns dies de descans perquè no poden ni entrenar ni jugar. Aviam si té sort. Aleshores, una altra pregunta després del partit que va veure un tros el Jofre i vaig veure jo. Podíem parlar... Sencer? Jo vaig a mirar-lo sencer. Un aplaudiment, Ara. Aquí l'esforç es valora. Des del minut 0 fins tota la pròrroga... Vaig mirar a partir del minut 1 o 2 fins als guanyat el penals. cel. Bueno, fins al penal del Januzaj. Aquell va ser l'últim que vaig veure. Ja es va parar. Jo crec que ara com a requisit per ser president del Barça el que s'hauria de fer és mirar els partits del Barça. Però va estar entretingut aquest partit, falta. però. Com? Aquest partit va estar entretingut almenys. Contra el Granada va ser infumable, van haver-hi 4 gols i va ser infumable. Primera part i pròrroga va ser bastant bé. No, és que la primera part és la segona va ser el més fluix, amb molta diferència. La segona va ser fluixota, Sí, però la pròrroga va estar bastant bé. La pròrroga va estar bé perquè el Ter Stegen parava tot el que... Clar, bueno, almenys hi havia xuts.
Clar, ja que el Barça no te'n fa... O sigui, un bon partit del Barça és quan el Ter Stegen para moltes pilotes. Sí, perquè aquí vull arribar. Ter Stegen, Ara mateix, qui és més important, Messi o Ter Stegen? Ter Stegen. Sí? A veure... Clar, és que imagina't que ara tens Pinto. Jo això no ho puc dir. No. No vols dir, A veure... Messi, sens dubte. Segur? Sempre. Ara et diuen que fitxes el porter suplent del Tenerife B per suplir Ter Stegen. Sí. Ara et diuen que fiquen Braithwaite al lloc de Messi. Llàstima que ets... Bueno, van guanyar l'altre dia. Llàstima que ets al Barça i no fitxaràs el porter suplent del Tenerife B. Bueno, vas fitxar Douglas i a Mateus Fernández. Qui va fitxar aquesta gent? Hi són? No. Sí, encara hi són, ja el Tusquets. Ah, sí? Clar. Se li acaba el xollo. Bueno, ara parlarem de Tusquets perquè no se li acaba el xollo de moment. Abans, última pregunta, abans d'anar cap a les eleccions. Diumenge guanyarem? Atlètic Club de Bilbao, Marcelino. Ah, sí. Si juga el petitó, fàcil. I si no juga el partidor? Llavors ja està. Llavors ja no. Home, no. pilota Braithwaite i que creï, no? Oh, el pas aquell que li va fer el Griezmann. Jo no em va desagradar el No partit era de molt Braithwaite, gat indi, Només va eh? córrer, però veient el que hi havia al Barça últimament ja és bastant. Un tio que va motivat, Sí. Ei, no es despentina, tio. No, això no. Això no es va despentinar en cap moment, No. Bé, doncs deixem ja el tema de la Supercopa, ja no cal que parlem de futbol. Avui no parlarem d'Àngels. Ja hem parlat de futbol o no? Ah, voleu que parlem de l'Àngel? Però ara estàvem parlant de futbol. Parlàvem del Barça, jo tenia entès que parlàvem del Barça. Si voleu parlem de l'Àngel. No, bueno, en parlarem. Ja parlarem de l'Àngel, no hi ha cap problema. Parlarem. Vale, doncs abans, sí, tenia una altra cosa. Araujo. Clar, no heu vist el partit. No en teniu una idea, no? Partidàs d'Araujo passat prou bé. dimecres, molt bé. El de la... Sí, va Està estar per ser finet. titular en Piqué, si torna. Piqué decentment. Home, el Abans que el Clement. El Clement, poder, no? Clement o Araujo? Jo ara mateix veig poder més... sí? Araujo, Va bé aquest o no? Sí. Molt bé, és molt ràpid. Ho una pela mica- bé, ho pela bé. Corre? Amb la pilota... Corre? És molt El ràpid, problema és sí. quan té la corre. pilota, Sí, el toc de... Però l'Englet no va sobrant, no és un tio que et faci tres bicicletes i un mortal endarrere amb la bola. No fa falta que faci un mortal, només que sàpiga treure la pilota, Sí, aquest no ho sap fer. Sí, bueno, aviam, depèn del moment. L'Araujo aquest és un atleta, aquest Sí. corre molt, però... Des d'aquí li vull enviar un missatge al Pol González. Jo a tu vigilaria la clàusula si m'estan escoltant, Segur que sí. que no en tinc cap dubte, vigila amb la clàusula d'Araujo, que hi ha molt buitre suelto per aquí. Jo li fotria mà també, però no tinc un duro. Bé, doncs senyors, deixem ja el tema futbol a part, anem a parlar de l'important, anem a parlar de l'institucional avui. Dictadura Futbol Club Barcelona. Matins.sí, matins.no, què en penseu aquí? Endavant, Arnau. Ens anem fins al març, sense president, en moment crític, poder ja som una societat anònima al març, Igual és un supermercat. Potser obren un espar allà a la tenda del Barça. Seria l'Espar Nou. Què penseu de l'aplaçament de les eleccions? A veure, aquest... He de trencar una llança a favor d'aquesta directiva, junta? Bàsicament perquè tots Jo- estan en contra jo- seu i algú l'ha de defensar. Jo sabeu què faria? Com aquells del Capitol. Entrar allà dintre i dir això s'ha acabat el bròquil... El loro! Això ho tenia pensat, el Joan Laporta anava a fer-ho i tenia soldats laportistes que tiraven ampolles de xampany i el tanc anava com els de la Junta, però al final es van fer enrere perquè va venir el Jordi Ferrer tirant boomerangs que eren pizzas i... Les caixes de cartró. No, però... Aviam, com volen que es voti si no hi ha el vot electrònic? No es pot votar. Si no Fer es pot més sortir al seus, municipi. pot ser més seus, no hi ha tanta gent que voti al I els de final. És que, per exemple, el soci d'aquí Sant Pere com vota? Però es pot fer justificants, tens justificants per anar a Home, casa has de fer un comprar-te justificant vàter. per anar a votar pel Barça. Home, La clar que merda es pot, tenim a home, sobre. tio. Home, és la cosa més important del món, Home, quasi. pots fer-te un justificant per anar-te a comprar un vàter, em diràs que no pots anar a votar, saps? Pots fer-ho per anar a comprar-te un vàter? Segur, si no tens... Però que segur. és Tu no pots venir aquí i dir, et pots fer un justificant per anar-te a comprar un vàter i després dir segur. Crec que es pot fer. No, Jo si ja, soc mosso, la jo- nostra audiència és... Si soc mosso i em trobo el pai parant, diu, que em tinc el paper, que haig de comprar un vàter, li dic, mira, és que no pots anar de fora del municipi, pots sortir del país si vols. Si dius a la polis que m'estic cagant i no tinc vàter, llavors poder sí, però... Si a tu se't trenca el vàter, rotllo, imagina't que el rebentes, saps? Et causa cap i rebentes el vàter. Però com rebentes un vàter? És com rebentar un lavabo, tio. És, Bueno, mira, si fas un rebabo, la cosa se t'anima, clar. és impropi. És Tu has de pensar que rebentes un vàter i només tens un vàter a casa i el tens rebentat, no pixaràs una callador per la finestra. Compra un vàter a Sant Pere, que te'l porti a Podries Amazon. anar a l'outlet aquell de xapanelles i estufes. Allà segurament et trobaràs algun vàter a meitat de preu. Bé, doncs si deixem el tema dels vàters... Bueno, anem- parlant del Barça, ja acabem parlant Sí, de vàters, no ara està tan lluny. No ens anem molt lluny del tema del vàter, és el que anava a dir, perquè ve una idea de Toni Freixa. Toni Freixa avui ha sortit la notícia de que el Barça necessita un president ja,
com que s'ha plaçat gràcies a que ell també estava molt a favor de plaçar, que no sé per què, perquè no acabarà guanyant Toni Freixa, ell ha dit que d'aquí fins que hi hagi les eleccions governin la Porta, Font, Freixa junts. Què opineu d'aquesta tonteria? Això ho ha dit ell. Això ho ha dit avui el T-Freixa. És l'única possibilitat que té de tocar una mica de poder, perquè... Sí, no, perquè... Un tripartit. Un tripartit. Jo no el veig. De la nostàlgia, el panificador i... Però llavors... I de l'imbècil. I com arribarien a tenir vull dir... El consens. Sí, què fa? El consens, jo ho faria fàcil. Mira, la Porta té majoria absoluta i els altres dos... Jo ho faria per signatures, que la signatura és com un escó. I poca cosa més. La Porta té 35 senadors. Tota l'ala dreta del Parlament és seva. Tota. I Víctor Font en té 22, però amb el seu pla estratègic aspira a aconseguir-ne 45. Sí, ja que ho té, sí. És jugada mastrívola. Ara ha començat a fotre els anuncis a TV3. Fins ara no l'havia vist mai. Ha anat tard, perquè ell hauria pensar aquí ningú farà res, de cop, pam, a la Porta li fot la pancarta, pam, a la Porta fa l'anunci dels pebrots que no para de sortir a TV3. Va, molt bèstia. Per totes hores, És com a l'Envàs on vas puncat, aquella cançoneta que se'n va quedar al cap que no t'agradava, doncs igual amb l'estil amb el Barça. El Rousseau igual ja ho feia, perquè amb allò del ho veieu aquell, igual ja feia propaganda. Ho veieu? Ell sortia subliminal allà, no? I a la fotia. Home, doncs segurament, Rousseau, un bon home, Ojo, m'agrada l'anunci de la Porta, el veus i dius, hòstia, quin paio, tio. Sí. És un tio allà decent, M'agradaria tenir el teu suport. Estimem el Barça, amb la cançó. Però Ho tornarem a Víctor fer. Font no l'he vist, què fa? Res, critica la Porta i diu tonteries. Surt el Xavi... Sí, oi, a la Porta li diu alguna cosa, A la Porta fot igual la pancarta, però en plan vota nostàlgia, com si fos la pancarta de la Porta aquella gegant que A mi el Víctor Font em fa gràcia perquè deia no vull dir noms, tal i qual, però la paraula de Xavi no el parava de treure. És l'únic que deia. No vol dir noms perquè no tenia res més, a part de Xavi. Clar, sí. Si és el fontanero del pla, Clar, és que si dius noms i és Xavi... Clar, hi ha molts Xavis a Catalunya. Vull dir, tampoc no em diu res. Atenció perquè ens arriba un missatge des de les nostres xarxes socials, a nostra RPP. Vaja. Bona vesprada, records d'un oient i company de ràdio que us escolta cada setmana. Vull preguntar-vos quan creieu vosaltres que es celebraran les eleccions a Can Barça i si guanyarà Jan Laporta. Ja no és el Joan, és el Jan directament. A veure, audiència, que no m'imagino qui ets. Direm anònima. Persona X, una incògnita X. Les eleccions s'haurien de celebrar, jo penso, quan abans millor. És a dir, si és demà, millor que diumenge. I si no celebren, que no passa res. No cal celebrar-les, però donem-li tot el poder a la nostàlgia, a la persona que ens ha fet grans. No, potser, si hem d'evitar morts i patiment, millor. Va, depèn de quin, però millor. Li donaria tot el poder a Joan Laporta indefinidament. Jo també. Sí. Infinit. Com Alexandre Magna, igual. Si fa un cop d'estat Joan Laporta, la polla tot... Plat Fondo està allà. Plat Fondo estem allà, Primera línia de guerra, un cotxe ja podem anar, No tindrem tancs, però bueno. Quan el Jan faci la seva presentació del programa, li podríem fer, a veure si vol venir a participar aquí a aquesta nostra ràdio. No m'extranyaria que vingués. Home, si va venir a la competència, aquí podria venir perfectament, Hi ha nivell, Sí. Que no fa A mi no m'extranyaria. Bradwood va estar a punt de respondre'ns. Llàstima que no va obrir el missatge. Dembélé perquè no devia estar atent, perquè jo li vaig enviar també. I quan estava amb el mòbil, no? Li vas Estava enviar? al Camp Nou amb el mòbil. Sí. Vull dir, va veure una notificació i va passar. Estava mig partit mirant el mòbil, el que... Van allà a cada banda que el tenien amagat. No, que no jugava aquest. Poder era el dia aquell que es va presentar a la banqueta sense estar convocat. Ah, sí? El va fer fora el Valverde. També en parlarem de Dembélé, en parlarem. Pregunta-li a la nostra audiència, al seguidor, Bueno, li pots preguntar des d'aquí directament. Ens està escoltant. persona X, Persona S. vostè a qui votaria si fos soci a les eleccions del Futbol Club Barcelona? T'escoltem des de Plat Fondo i et responem. Aviam si tenim sort i ens respon ara mateix. Aleshores, anem a parlar de més tema eleccions. Jo crec que la sorpresa de la setmana ha estat òbvia i és que Pere Riera no ha passat el tall. Ui. Decepcionats? Sí. Home. És estrany, no? Era- Això que tenia... Jo tinc dubtes entre que van dir 5 i ell que va dir 73 abraçades pel Twitter. Que en tenia 5 o en tenia 73? Lo de 5 és de debò, que va tenir 5 signatures. Hi ha mitjans que diuen que es va presentar allà amb 5 i va dir, hòstia, allà les va trencar igual que ell el Pizzero. Igual. Però com has de tenir 5 signatures? Bueno, la seva, la de la seva dona, poder el seu fill, si no va voler votar a la porta, i poder, mira, dos tios que van anar a fer la broma. Clar, no tenia seu electoral ni tenia res aquest home, no podies anar-lo a buscar. No et vota ni ton pare? Vull dir, Però si no ofereixes llocs perquè et donguin signatures, no pots signar. ton pare, té mare, Digues, un germà... tu ara ets algun soci, fill? Jofre, tu ara ets soci i digues, hòstia, vaig a votar el Pere Riera, com ho fas?
No ho saps? Perquè no saps on és? Jo. Vés a Barcelona i busca'l. I aquest com és que no va anar a la competència? Home, jo crec perquè tenia prou feines en portar un Twitter i escriure Forma Barça. Hòstia. Pues és una decepció. Sí, perquè era... vull dir, jo crec que era hora aquell home, Home, si aquell home hagués sigut com el personatge de la Riera, extorsionant allà mafiosos, hagués sigut el número 1. Veritat. Bé, jo crec que és la sorpresa de les eleccions. Per altra banda, us vull preguntar si Benedito ho tornarà a intentar per quarta vegada, si és que tornen a haver-hi eleccions. Jo crec que no, No, ja s'ha Home, cansat. si tingués una mica de dignitat... Parlant de Benedito, Pel seu bé, no. No ens equivoquem, Què són les terceres? Aquestes són les terceres que s'ha Les presentat? terceres, però és que va quedar segon a les primeres que es va presentar. Bueno. Segon, tercer. A què? A 30.000 vots del Rossell? Crec que van ser 20.000. 20.000 vots al Benedito? 20.000 són un punyal. Va tenir 35.000, no, el Rossell? No sé. El Rossell, va arrasar el Rossell. Si és Sí. que tothom en parlava com... Com Sí, si fos el tothom Salvador sabia del Barça. que anava a guanyar abans de fer-se les eleccions. 2010, oi? Busqueu aquí la nostra base de dades. Sí. Agustí Benedito, 8.000 vots. Home, Va quedar segon... Ah, mira, només a 27.000. Molt bé, no? com el pues, Mojo va tenir allà. Arriba a tenir el Gairebé. 300% de vots més i guanya. Sí, home. Ja ho tenia, 8.044. Que popularment es diu Canto d'un Duro, exacte. Sí. No ens està arribant el missatge de l'audiència, Aviam si tenim sort i Igual s'ho està finalment pensant, desperta. Sí. Aleshores, a mi em queda poc de temes de tertúlia. Jo us volia dir un parell de coses. Torna a sonar el nom d'Eric García. Vosaltres intentaríeu fitxar-lo ara, us esperaríeu a juny o no el fitxaríeu? Ara són 5 milions, es veu. 5. 5. Pues això és molt, per Barça. Però si amb prou comptant feines que no té ni poden per un sobreviure, Frankfurt. exacte. Clar. Si han d'anar en bus a Huesca perquè A veure, si poden intenten pagar embargar el Camp Nou, potser no cal fitxar-lo, Clar, no? què deu pensar Eric García per venir al Barça? Rotllo, tinc ganes de treballar sense cobrar o... No sé, ve a fer pràctiques. Bueno, és com aquells que van a l'Àfrica de A fer un internship, ajudar, no? Sí. Fa un internship al Camp Nou. De pràctiques. Tenint Sobre un Titi pràctiques. no sé per què busquem centrals, la veritat. Home. L'altre dia va jugar 90 minuts. Hòstia, i vas veure que al minut 20 ja estava pel terra estès? Hi ha algunes fotos d'un Titi dins del camp que no entenc en quin moment s'han pres. es van- I una és d'aquella quan va caure. Es van enllaçar al mateix moment, em sembla que era el Dest i l'Umtiti. Sí. Però ojo, en aquell moment, si es lesionava un Titi d'est a l'hora, l'objectiu era ficar Mingueza a lateral dret, centrals De Jong I quan i quin? I No sé. Firpo i a l'esquerra Alba. I quan Umtiti es va tirar al terra, l'Alhambra va tremolar, es va escarçar. La muralla aquella va estar a punt de... Segles i segles. Segles i arriba aquest de l'Umtiti, tio, i destrozar tot el patrimoni. No descartis que les esquerdes del Camp Nou fa 4 anys quan ell encara no havia vingut no hi eren. No descartis que vinguin d'aquí, Un salt d'aquests tontos, que va fer. Quan encara saltava, perquè ara ja... Presumptament, Bé, jo crec que també és un dels moments claus per recordar una de les figures claus dels últims anys del Camp Barça. Repesquem a Nelson Semedo, no el trobeu a faltar? Home, veient el que hi ha, sí. Home, està jugant de titular amb un equip de zona baixa d'Anglaterra, jo crec que té mèrit. On està aquest ara? El Wolverhampton. El dels portuguès, Anglaterra, no? sí. Du Brasil. Vaja. És Món de titular, Portugal. és titular allà? Sí, perquè aviam, el suplent qui deu ser. Clar, és que vés a saber. Conductor d'autobusos. Per Segur, he d'anar per allà. Molt bé, doncs fins aquí la tertúlia. Ara farem... Perdó. Dius... No. Ara farem una petita pausa i tornarem amb la cata del Manyoses. Al Cafè de la Laia hi trobaràs noves sensacions. Cafè combinats, entrepans freds i calents, berenars, xocolata, creps, gofres, rebosteria, tés, infusions i una àmplia varietat en gelats, orxata i granissats. A més, també menús al migdia, amanides, pasta, peix i carn a la planxa i vermuts variats. El Cafè de la Laia, al carrer Montserrat número 5658. Telèfon 93 899 79 21. El Cafè de la Laia. Sintonitzes Ona Bitlles. La cata del Manyoses.
Bueno, bona tarda a tothom, nois. Avui comencem a la Cata del Manyoses, que, com ja comença sent habitual, requereix una gran preparació a la qual he fet 10 minuts abans de venir. I, bueno, avui ens hem centrat, no, en un gran precandidat, no?, que s'ha quedat a les portes de presidir el millor club del món, Jordi Ferrer. Però Jordi, estigues tranquil, perquè, com diu el refrany, quan es tanca una porta se n'obre una altra, no? I en el teu cas, Jordi, se t'ha tancat la porta de la tribuna, del Camp Nou, però se t'ha obert la porta de la pizzeria del teu barri. Bueno, avui a la secció, o sigui, demanaria també una mica de col·laboració per vostra. Aviam si arribem als 5 minuts. Ves cronometrant, no? I he volgut repassar, no, els highlights de la candidatura del Jordi Ferrer, no? N'he fet un recull de 3 grans moments. 3? Un 3. I recordem que el Jordi Ferrer va presentar la seva candidatura a finals cap a setembre, em sembla que he trobat per allà. Bueno, és que va fer la moció de censura. Doncs devia ser això per aquí, amb el lema Nou Impuls Barça, Va treballar aquí. Va treballar. I, bueno, amb 5 propostes que va ser un copiar-pegar de les altres, no? Truco. I, bueno, doncs de les 3 moments claus i punts d'inflexió del Jordi Ferrer durant la precandidatura, hòstia, jo sincerament aquest paio no sabia qui era, fins que un dia el Paez em va passar un vídeo d'un tio que es presentava per ser president del Barça i demanava, no, signatures als socis a canvi de pizzas. I, hòstia, mentre em putxava una noia que semblava com així una miqueta com de la CUP i regalava pizzas i calcomanies, no? Si es tatuaven... No, tatuatges. Calcomanies no, calcomanies no. Ah, no? Tatuatges. Dels de veritat, va dir. Dels de veritat. Res de calcomanies. No aquells que van anar amb el xeto saps que van durant una puta setmana, no. De veritat. Rascaves una mica. Amb els mica fantasmitos, no? Sí. Hòstia, doncs allà, tio, en aquell moment em vaig adonar que aquest paio era una persona especial, I em vaig adonar que, hòstia, per presidir el Barça, almenys per ser precandidat, només necessites 3 coses. Ser soci del Barça, tenir molts diners i ser un... que et faltin 5 minuts al forn. Per mi, aquest és el millor moment, no, de tota la seva precandidatura i, bueno, que vaig conèixer aquest en persona. Un altre moment va ser després de presentar una de les seves seus, es va ficar a fer uns toques, el rotllo joga bonito, però era joga malito, perquè va fer 3 toques seguits, vull dir, el meu nebot de 4 anys en fa més, i, hòstia, si ja fas malament això, vull dir, segur que fas pitjor presidir el club, vull dir, ja t'ho dic. Però igual tindria nivell, per entrar a la plantilla, perquè tal com estan les coses Sí, ara, també, no aniria lluny, algun lloc li trobaríem, Sí. Bueno, mira la presentació de Dembélé, no? Pues... Anava per allà, no? Anava per allà, No es va trencar, però a la... Jordi Ferrer no ho saps. El Dembélé, no? Ja va ser una victòria. I sabíeu que va venir a Cal Figuerot, tio? Sí, tenia la seva Vilafranca aquí, Cal Figuerot. Sí, tio, jo no Tenia la seva vila? Sí, tio. D'on és? El 4 de gener va venir. Jordi Ferrer. Busca d'on és. Té pinta de ser molt del Penedès, sent tan inútil. Del Penedès... És enginyer i no sé què més. És de la zona. Ojo que el Google em diu business person. Qualsevol és business person. L'Hospitalet de Llobregat. Bona gent allà. També em lliga, també em lliga... Abstenerse de comentarios. I, hòstia, també he vist un comentari avui que li van fer una entrevista i deia que el seu rival directe era el Joan Laporta, no? I, hòstia, vaig pensar quin tio més optimista. Sí, perquè el Joan ja té les signatures, perquè estava ahir el soci i deia, hòstia, Joan o Jordi. I, hòstia, el moment últim que cal destacar, no?, que potser s'ha comentat una mica abans i podem entrar en més detall, és quan va estripar les assignatures dels seus socis, no? Que, bueno, no sé molt bé si realment eren falses o realment eren signatures que... Clar, aquí ve el lío, perquè estem parlant, ara he agafat el número, 2.082 signatures. Que jo ho veig d'una altra manera, veig 2.082 pizzas, aquell bon home, com el forn tenia fum, Sí, estava... Però eren pizzas del millor pizzero de Nova York, segons he buscat avui. Sí? Sí. Aquí el Jordi va fer feina, No sé.
però bé. Ja només pagant-li el viatge de venir cap aquí... Clar, el tema és que el Marrano va sortir ofès al Club de la Mitjanit o a l'11, com li vulguin dir ara, allò que fa la Garriga, sí. Que el van entrevistar i es va sortir ofès. Home, què creus? Que vam anar allà amb unes tisores per rebentar les signatures? I després sortia allà el tot destripant. Clar. Li han pintat la cara, com el Ricky el Koeman. Airo de sobradete. Amb aquest li aniria bé que li pintessin la cara, perquè la que té ara mateix... Presumptament, I aquí, bueno, he de repassar aquests 3 high moments del Llolli. Però pot ser que te'n deixis un? Jo crec que... Jo n'he llegit un... Del seu passat? Sí, era actor, però no d'aquells que van als Oscars. D'un altre tipus de cinema. No, presumptament, no ho he vist, Jo tampoc, però... Era actor o productor? Potser era productor? Jo crec que... Bueno... Home, no ho sé. Bueno, segur que després tocava una miqueta, també. Fa cara. Bé, tenim secció per la setmana que ve, Bueno, secció... Laudo Oscuro. Home, productor a les 10, productor en 4 més. I he buscat Jordi Ferrer ara i em sortia electricista. És que és un home polivalent, És que té moltes... Jo he tingut un profe a la uni que seia Jordi Ferrer, també. Però no és un nom... És un nom comú, clar, sí, Jordi Ferrer. I a LinkedIn em surt que és manager, sí, el business aquest. Businessman. Sí, però Ha fet un MBA. Això és clàssic. Bueno, fins aquí la cata del Manyoses. Com a vicepresident de la Unió Esportiva Pla, només li poguessis dir 4 paraules a l'actual entrenador, quines serien? David Fernández, estàs fora. L'inspector Hernán. Bé, bona tarda, bona nit, audiència. Avui, des de la secció de l'Inspector Hernán, el que proposem ha sigut mostrar-vos els resultats d'un treball exhaustiu que hem fet al llarg d'aquesta setmana, dies i dies de pic i pala, per saber i conèixer, a base d'investigació pura i dura, com és el dia a dia d'un personatge que aquesta setmana ha sigut rellevant aquesta setmana, i no és altre que el nostre amic, el Ricard, el Riqui Puig. Llavors, nosaltres ho hem aconseguit a base de, com hem dit, d'investigació, i per tant aquí portem en exclusiva, Òscar, si em fas el favor. Vaig. L'hem aprofitat aquí. Exclusiva. Més familiar, aquest que diu exclusiva. Doncs hem aconseguit el que seria una jornada estàndard de Riqui Puig. Però no ha sigut un dia qualsevol, sinó que hem escollit el dia de la tornada al col·le. Què va fer, quin va ser el seu dia a dia, què va fer des que es va llevar fins que va anar a dormir, d'acord? Llavors, Òscar, quan vulguis, li fotem. 7:00 del matí. Sona el despertador a la humil mansió de 400 metres quadrats amb piscina climatitzada de la família Puig, i el petit de la casa es lleva abraçat a la Deura, que tot i tenir un nom perfectament compatible amb el d'una top model o relacionat amb alguna professió similar, no és altre que la vaca de peluix que li va cagar el tio el passat 25 de desembre. És el seu ninot preferit de peluix, després del de l'Anna de les Tres Bessones. 7:05 del matí. El bo d'en Ricard es lleva, es dirigeix al lavabo i, com tot home de bé, agafa la caixa on té la Gilet, però per fer-la servir d'escala per arribar a veure's al mirall i per poder contemplar el seu cos completament pelat de cella cap avall. 7:15 del matí. Ja està preparat per baixar a la cuina, on la mama l'espera amb els seus frostis. Però avui no és un dia qualsevol, perquè avui ha tocat obrir un paquet de cereals nous, d'aquells que porten sorpresa. Es posa content perquè li toca la Dora l'exploradora. 8:00 del matí. Després de 45 minuts per esmorzar, on no ha sigut capaç d'engolir cap cereal fins que no li han fet la tècnica de l'avionet, es dirigeix a l'escola. Avui està molt content perquè ahir la mestra els va dir que jugarien amb els regals de Reis, així que ha decidit portar a la Dèbora per presentar-la a tothom. De camí a l'escola, mentre el porten sobre la tartana de la família, un Audi Q3 Sportback Advanced, aprofita per acabar els deures que tenia pendents de l'Activity Book. Quin desastre està fet en Ricard. 11:35 del matí. A mitja classe de Medi Natural és castigat de cara a la paret per amenaçar un company dient-li que «Mi padre és abogado», mentre la professora estava parlant de la reproducció dels amfibis. 12:05.
Hora del pati. Mentre tots els seus companys de classe se'n van a jugar a futbol com a desesperats, el petit de Cal Puig procedeix a menjar-se el seu entrepà de Nutella mentre els observa des de la distància. Les mestres de l'escola li han prohibit jugar a futbol amb els amics de la seva edat per por que s'emporti una pilotada o que li facin mal. 15:00 del migdia. Els alumnes de la precària escola privada de Matadepera se'n van cap a casa i en Ricard torna cap al seu petit edifici de protecció oficial, on es prepara la motxilla per anar a entrenar. 15:30 de la tarda. El bo d'en Ricard es dirigeix a la ciutat esportiva del Barça en taxi, ja que no té edat per conduir. A l'entrada del recinte hi ha un senyor ample, de pell rosada, que recorda un porquet i que es diu Donald, com el pato, que li diu que no és apte per entrenar amb el Barça i que l'obliga a tornar a Matadepera. 16:00 de la tarda. El Ricard arriba a casa de nou plorant perquè no l'han deixat entrenar. Finalment, després de plorar molt, aconsegueix que la seva mare l'acompanyi de nou a la ciutat esportiva i pugui parlar amb l'impartiment del Donald. 16:25 de la tarda. Després de molt discutir, la mare del Ricky aconsegueix que el Ronald, que és com realment es diu, acabi deixant entrenar el Ricard a base de pagar la quota mensual del club i la fitxa del jugador. 17:05 de la tarda. Ara que ja s'han llevat tots els jugadors, el primer equip del Barça comença l'entrenament. Bé, tots els jugadors excepte Dembélé, que estava a mitja partida del Call of Duty i li ha dit al Ronald que acabava la partida i venia. 17:30 de la tarda. Acaba l'entrenament, encara sense rastre del Dembélé. El bo d'en Ricky s'ho ha passat molt bé i ha disfrutat molt jugant amb els seus nous companys. És hora de tornar cap a casa. 20:15 del vespre. Com que el dia ha anat molt bé, la seva mare decideix fer-li uns espaguetis amb tomàquet per tal de celebrar-ho, ja que és el seu plat preferit. 21:00 del vespre. Hora d'anar cap al sobre. Després d'un dia molt llarg i amb tantes emocions, el Ricky es posa el seu pijama del Barça i se'n va a dormir per acabar la jornada. Investigació. Això és investigació pura i dura. Escoltes Ona Bitlles, 107 FM. En casa de carpintero, barrotes de acero. Analista Romeu. Audiència, quan tot semblava indicar que Joan Laporta desfilaria diumenge que ve muntat sobre un cavall blanc enmig de la diagonal i la gent tirant-li pètals de roses i bevent xampany, això haurà d'esperar. Estarem 3 mesos més sense president, vull dir 6 anys en total, i el responsable número 1 és el senyor Carles Tusquets i Tries de Bes. És el seu cognom, Tries de Bes és el... Per això, i aprofitant el meu amor cap a la literatura, avui he escrit un poema a aquest gàngster, i no em refereixo ni a Rossell ni a Bartomeu. Òscar, sisplau, si pots ficar música que li arribi al cor d'en Carles. Carles Tusquets. Com és que encara hi ets? Sent economista i tenint un bon sou, què t'impulsa a seguir ocupant el Camp Nou? Vas dir que posaries les eleccions tan aviat com es podia, i per això les vas convocar per l'últim dia, perquè el novembre i el desembre no es podien fer. Era millor esperar el gener. A casa teva no deus escoltar l'Oriol Mitjà, perquè el doctor ja fa mesos que ens va avisar. Ens va avisar que el gener no estaríem bé. Per tu és igual. Per tu tot això és un peripé. Va ser el tresorer de Josep Lluís Núñez. Però tranquil, que ja no et reclamarà res. A qui potser sí que li deus alguna cosa és el Bartomeu. I això sí, que és tenir una pedra al peu. Des de finals d'octubre, que ens estàs manant. I amb tu ja fa 11 anys que ens dirigeix un capsigrany. Però tot sembla indicar que hi haurà un canvi de trajectòria i d'aquí poc ens tornarà a alliçonar el gran Joan Laporta. Al centre del poble, al casc antic, un cafè i un llibre, sona bé, eh?
El que sona més bé encara és que això ho podeu fer a Pastisseria Mora, just a la plaça de l'Ajuntament, a Sant Pere de Riudebitlles. Podeu gaudir d'un bon cafè o bé escollir entre un gran assortiment d'infusions, així com acompanyar-ho d'una pasta. A més, també tenen una gran selecció de postres i pastissos i també podeu encarregar canapés salats. També us acompanyen en grans celebracions com ara Nadals, Pasques i, de més, oferint-vos les delícies més típiques. Pastisseria Mora, a la plaça de l'Ajuntament. Telèfon 93 899 60 72. Carai, sí que has posat menjar a la fregidora. Fes algun dia especial avui. Avui és dia gran. Avui és dia de plat fondo. Doncs sí, avui és un dia important, avui torna a sonar aquesta musiqueta, ja que avui el nostre presentador preferit s'ha dignat a fer una altra vegada la seva secció de les preguntes, avui en clau electoral. Tinc 6 preguntes, 3 per cap, d'acord? Ja que no em faré preguntes a mi mateix perquè ja em sabria la resposta, no tindria cap mena de lògica. Cadascuna de les preguntes són... quasi totes són fitxatges, però hi ha una que, per exemple, és promesa que va fer algun precandidat del Barça amb alguna elecció. Jo us preguntaré quin precandidat és el que va prometre això en qüestió. Vale. Segurament no encertareu ningú, però bueno, ho provarem. Vale. Però precandidat dels que queden dels 3 o de tots? No, dels anys. De totes les eleccions, de tot. Sí. Vamos a jugar. Vamos a jugar. Començarem amb Jofre Hernán i mitjans, ja que va haver-hi un dels candidats que va proposar que el Barça tingués el logo de Botemania a la samarreta. Però Botemania que és com la primitiva? O? Sí, més o menys. Va per allà. Un logo de Botemania. Va dir que la manera de finançar-se tenia un sponsor a punt i era el de Botemania. O sigui, el Barça portaria aquí davant Botemania. Podríem portar Paf Claret, això sí que... Per exemple, seria la funció. Almenys puc saber l'any o tampoc? 2015. 2015, això? 2015, que va ser fa res. De l'any 82. Qui és com va guanyar el Floreta? Hòstia. Volia fer fora a Qatar i volia reemplaçar-lo amb Botemania. Bueno, va, en direm algun, que si no se'ns faran aquí les 10. El T-Fresh? No, no és T-Fresh, és un home que hem parlat molt avui. És Jordi Ferrer? És Jordi Ferrer. Jordi Ferrer es va presentar amb una candidatura que es deia La gent normal. I ho diu ell. Va tenir els pebrots. Dijo lo que pudo, I la seva idea era Botemania davant. Era un precandidat el 2015? Era un precandidat, no va passar a les signatures. Va passar, no? No va passar, no? 2015? Jo diria que sí, Sí? Cada cop que escolto més coses del Jordi Ferrer no em deixa de sorprendre, tio. 2015, clar, aquestes són les del 2010. Hi ha l'Innombrable, el Jan, l'Agustí... El Benedito... El T-Fresh... 13... Ah, bueno, potser no va passar. No, Bartomeu, Laporta, Benedito, Freixa. El Freixa va passar perquè va tenir més signatures que... Sí. Llavors, precandidat, sí que surt Jordi Ferrer sense foto. Manca una imatge. Li va a favor, això. Us convidem a portar una imatge lliure. Va, però, no ens diguem bé. No volem fer res. Vale, ens queden 4 minuts, 5 preguntes, anem bé de temps. Som-hi. Aleshores, Arnau Vivó, el teu moment. Parlem de l'any 2003. Vale, aquest seguríssim que l'encertes perquè no sabia ni que existia. Quin candidat a unes eleccions del Barça va dir que si sortia president la seva prioritat era fitxar Ruud van Nistelrooy? El 2003 va guanyar la Porta. Sí. Però... No, la Porta de Beckham, vull dir, les tonteries de la Porta les sabem que van ser Beckham. Allò va ser una tonteria, Beckham. Tothom té una mentida. Sí. Era un as sota la mànica. És que no sé, tio. No ho sé. Digues dos cognoms que et vinguin al cap. Poden ser, no sé, Sabater Reyes. Sabater Reyes. No! És Bassat. Ja ho estava pensant en el Bassat. Martínez Rovira. No, aquest no ha existit mai. Sí, però poder no va passar ni les signatures, Però ell va dir que tenia pensat ja Van Nistelrooy. Bueno, jo també penso moltes coses. El Colegio Andaluz. Anem a la següent, Joan.
Quin candidat al 2015 va dir que tenia paraulat a Marco Verratti? Un mentider, segur. Bartomeu, segur que no, Jo et diré o el T-Fresh o l'Agustí. Has de dir un dels dos. El T-Fresh. És l'Agustí. Ai! Mig punt. 0,5. Vés a saber quin contacte va tenir l'Agustí amb Marco Verratti? Sí, perquè un amic meu el va agregar al Facebook. Molt bé, Jofre, anem a parlar del 2010. Vinga. Quin candidat a les eleccions al Barça va dir que ja tenia contactes amb Rooney per si guanyava les eleccions? Un altre mentider, perquè... no sé per què, però em sona. No va guanyar, eh? No, va guanyar el que no havia de guanyar. T'he dit candidat, vull dir, només tens 3 opcions, realment. Van ser 4, crec, a les votacions. Tens 3 opcions. Hòstia, però no recordo qui hi havia. Bueno, és que abans ja he dit el Tifrés, direm Lagos. No. Marc Ingla? Marc Ingla. Aquest. Marc Ingla. Era el continuista de la Porta, un dels dos. Bueno. Hi havia Benedicto i Rossell molt en contra de la Porta, hi havia el continuista i aquest que estava bastant Hi havia el Godall, no? Hòstia, ara mateix no sé qui és l'altre. Hi havia la cançó El Cracòvia, aquella que deia que era el seu... El seu delfí. Exacte. Bueno, i Arnau, avui t'han tocat les fàcils, eh? Sí, dispara. Anem a dir, És un altre del 2003. Bon any, Vale? Aleshores, quin precandidat a les eleccions de la presidència del Barça va dir que tenia lligat a Iker Casillas? Lligat i segrestat el tenia. Després va sortir Casillas, que li semblava una vergonya que se'l relacionés amb aquell nom. Però ell va dir que el tenia lligat. Farem la mateixa tàctica que l'anterior. Ara hi ha un nom, Ara... Has de dir un nom i un cognom random. Miquel Pujades. Ui! Jaume Llaurador, l'any 2003, va dir això. Sí. Que vagi a llaurar, doncs. Bé, doncs acabarem amb l'última. Joan, confio en tu. Aquesta jo crec que és de les senzilles. Quin candidat a la presidència del Barça va dir a l'any 2000 que si guanyava les eleccions fitxaria el totpoderós delanter Alfonso? El va fitxar, no, després? Exacte. El Joan el dolent. Correcte! 1 de 6. No era el Joan el dolent, era el Joan l'incompetent. És molt diferent. El del riu. Deixem-li com el del riu. Doncs amb l'encert de Joan el dolent, l'incompetent, el del riu, és moment per abandonar aquesta 15a edició de Plat Fondo. Ens trobem la setmana que ve, si és que no ens hem buidat abans. Adeu. Aquest va ser president del Sant Andreu i com va marxar es veu que faltaven 4, o sigui...